Us presento el vi negre del mes d'agost. Tu ets negre 2023. Aquest és un vi 50% cirà, 50% garnatge, poca maceració, 9 mesos d'inox. Per tant, d'entrada, que us doni la idea que és un vi que busca fruitositat, fluidesa, amabilitat, agraeix baixa temperatura, una miqueta de consum. Per tant, penso que és un bon vi per aquest mes d'agost que fa i farà calor. Aquest celler està ubicat a Aiguamúrcia, que això és prop de Santes Creus. Per tant, Conca de Barberà, d'acord? Baixem autopista de Tarragona, girem cap a Lleida i passat les muntanyes, una mica per ubicar-nos. És un celler que treballa ecològic, tècniques biodinàmiques, sense sulfits afegits, d'acord? Per tant, mínima intervenció. Busca una mica respectar la terra, doncs una mica tota aquesta tendència que ja estem explicant, presentant-vos molts vins d'aquest estil. Vàries generacions de viticultors i un enòleg jove, propietari del celler, que ens agrada aquest perfil de vi, sobretot perquè per l'estiu. Això, temperatura de consum, doncs això, per què no? 14-15 graus, diria. Tipus de menjars, doncs molt variat, des d'un àpat de picoteo, algun arròs que vulgueu, fins i tot una barbacoa de migdia, quan fa calor i voleu un negre, doncs aquest pot ser una bona opció. Com sempre, desitjar-vos que us agradi i salut!